Sí, hem arribat fins aquí i jo ho resumiria dient per rebel·lió democràtica, és a dir, per una mobilització sense precedents en aquest país, pels que no van viure altres moments històrics que s'intenten equiparar a l'actual, de que tot era possible, al final no van ser massa coses possibles, doncs ens sentim evidentment molt esperançats, no?, de poder construir el país que volem. I nosaltres ens enfrontem, si voleu, a aquest moment excepcional en programa i per tant amb alguna cosa més que el sí, per tant en programa, i per això plantegem doncs, declaració unilateral d'independència i plantegem un pla de xoc contra l'emergència i plantegem donar obertura a un procés constituent i evidentment ho fem perquè ens creiem un instrument al servei d'aquesta mobilització popular. Al final fem el que fem perquè creiem que estem responent a un anhel majoritari. I és que hem de parlar de ruptura, jo crec que desgraciadament. És a dir, a l'altra banda no tenim un estat democràtic, a l'altra banda no tenim un estat que respecti el dret a l'autodeterminació dels pobles, tenim un estat que es nega a fer referèndums, que es nega a resoldre conflictes i per tant doncs, necessitem parlar de ruptura. Però també vull afegir ruptura amb un estat espanyol, amb un engranatge institucional composat d'uns determinats elements. Res a veure amb ruptura amb els pobles de l'Estat, res a veure amb ruptura amb els llaços d'amistat, de veïnatge i familiars que tenim amb l'Estat. Per tant, trenquem amb un Estat, però amb els pobles de l'Estat creiem, a més, que podem obrir-los finestra d'esperança, que si Catalunya marxa d'aquest Estat i aconsegueix fracturar-lo, podem donar peu a que altres pobles també aconsegueixin la seva llibertat. Sí, el senyor Iceta deia que potser no va anar a classe el dia que van explicar que la independència ajudaria a millorar la relació amb els espanyols. Jo no he dit això. Jo he dit que volia distingir, perquè em sembla important, perquè el discurs de la por per part de les dretes i per part de determinades esquerres és tan ferotge que necessitem especificar que volem trencar amb l'Estat espanyol, res a veure amb trencar amb la gent i sobretot amb la classe treballadora de la resta de l'Estat espanyol. No sé si va anar aquell dia a classe o no, el que potser no va anar és a la mateixa escola que jo i em sembla que puc Segur. dir que he anat a l'escola Almenys pública llegirien d'aquest nois. país i que m'han educat bastant bé perquè comencem amb un nivell d'interrupció i de no deixar parlar que em sembla bastant alarmant. Hi ha també una certa tendència permanent de depèn de quines formacions a decidir, ells decideixen quins són els problemes de la gent i ells decideixen el catàleg de problemes de la gent, no interrompis, i la resta no compten. Nosaltres ja sabem quins són els problemes de la gent, però és que resulta que en aquest país també es viu com un problema la humiliació de l'Estat espanyol. Respecte a que el Partit Popular apel·li a respectar les regles del joc democràtic i l'estat del benestar, jo crec que no mereix cap tipus de consideració. La gent coneix sobradament quines són les seves polítiques. No puc deixar d'interpel·lar el senyor Lluís Rabell, no contribueixi a restringir el debat del moment a un repte majúscul a qui s'investirà president. És fer un molt flac favor al procés, que el procés no és una persona, no és Mas, per tant, no contribueixin vostès també a fer aquest reduccionisme que ens sembla doncs, que és d'alguna manera trampós. I pel que fa a la subhasta del senyor Espadaler, vostè al programa de la CUP n'hi diu La temporal, subhasta. perquè n'hi ha dues de subhastes. Hi ha una altra de molt curiosa, Jo n'hi dic veiem qui és més insubmís. un programa de dignitat popular, que és bastant diferent a la subhasta. Deu ser que no tinc una mentalitat mercantilista. Contesto de seguida perquè m'importa molt el que pensi la teva mare i m'agradaria molt contribuir a tranquil·litzar-la, però no puc evitar deixar una cosa important que m'havia quedat del bloc anterior. I és que, Lluís, si em mires als ulls, Et miro saps els ulls. que hem respost per activa i per passiva en relació a la qüestió de la investidura. Nosaltres diem que no investirem Artur Mas, però sobretot diem que no volem fer fetichisme d'una persona, que tenim ganes de superar la lògica de l'autonomisme i que tenim ganes de parlar d'un govern provisional d'una república. Volem parlar d'un govern i volem investir un president que sigui de consens. Queda clar. Vaig a la mare, als tiets, i a la molta gent... No, no, ja corre. No, no, el temps corre per ja he descomptat, gastat, no es preocupin. Temps meu. El temps corre per tothom des del moment que comencen a intervenir a cada bloc. La mare i el tiet de la Pilar, senyora Gabriel. La mare i el Gabriel. Tiet els hi voldria dir moltes coses, però aquest format que ens heu plantejat que ho hem de condensar tot. Tu també ho deies, és a dir, la situació que tenim actualment d'entrada ja no tranquil·litza moltíssima gent. El 6,3% de persones que ja viuen en situació de pobresa severa no estan gens tranquil·les. El percentatge d'aturats de joves no estan gens tranquils. I és lògic que ens preocupem de com pagarem les pensions, com també ens hem de preocupar de si podem garantir les escoles, la sanitat de qualitat i tantes altres coses. I per nosaltres és evident que la independència és la palanca de transformació que necessitem per garantir la societat que nosaltres entenem que ens mereixem.
I per tot això, nosaltres, per qui es pensi que no hem preparat un full de ruta que sigui viable, doncs sí que l'hem preparat. I d'entrada creiem que ha de començar per una desconnexió immediata a nivell legal, institucional, de tot de qüestions que es podrien començar a desobeir, que vol dir a la pràctica que podríem deixar de desnonar, que podríem deixar d'aplicar la llei Wert a les escoles, que podríem de fer moltes coses que no ens costarien diners i que d'entrada revertirien positivament en la vida de les persones. Que a més plantegem un procés constituent que el volem participat, que ens creiem de veritat que això va de que el país es pugui construir des de baix, que no volem règims del 78, que van segellar lleis d'amnistia que no tenen preàmbuls, perquè el que hagués contingut aquell preàmbul era de vergonya, perquè amnistiàvem torturadors i franquistes. Volem llums i taquígrafs també en aquest procés constituent, perquè les classes populars puguin reivindicar quin país volen. I és evident que el país que voldran les classes populars, que volen garantir les pensions, que volen garantir l'educació, que volen garantir la sanitat, requereix d'entrada un pla de xoc contra aquesta emergència social i requereix, per tant, treure diners d'allà on són, no d'allà on no són. I els diners estan en el frau fiscal, que haurà de deixar d'existir, els diners estan en una profunda revisió fiscal que haurem de fer perquè realment qui més tingui, més pagui, els diners estan en deixar de pagar el deute, que nosaltres ho diem obertament, no ens fa por, si pagues el deute és incompatible amb polítiques socials, no ens fa por, nosaltres preferim pagar política social abans que satisfer els interessos dels bancs, i acabo, i per últim, sentar les bases d'una nova economia, perquè també diem que aquest pla de xoc que nosaltres presentem volem que sigui l'últim pla de xoc que necessiti el nostre país. I que no haguem de demanar mai més. Una cosa que no sé si és possible, però que hi hagi una mica de decència política o moral, per expressar-ho d'alguna manera, i que els que defensen l'estatus quo, els que defenseu aquest immobilisme, sigueu capaços, més que parlar de tot el que fa por en relació a la independència, que parleu del que fa por de la situació actual i del quedar-se com estem, que és que fa autèntic terror. Potser per vosaltres no, però insistim, per molta gent sí. En relació a la seguretat jurídica, nosaltres jo crec que ens podem comprometre a donar seguretat jurídica, això sí, no el que emana de la legalitat espanyola, sinó el que emanarà de la legitimitat popular que comportarà aquest procés constituent, que per nosaltres són les autèntiques veus autoritzades, la gent del nostre país. No necessitem buscar massa més lluny. I en relació a les pensions, també demanaria decència política o moral, perquè em sembla profundament perillós, poc ètic, jugar amb les pensions de les persones, d'una generació de persones, a més, que els hi van inocular la por durant molts anys, perquè molts d'ells, recordem, van viure sota un règim feixista la major part de la seva vida. Per tant, és gent que sap el que és la por i no crec que s'hagi de fer política o captar vots amb aquest tipus de qüestions. Les pensions, per nosaltres, són una necessitat estructural d'un país i, per tant, no les faríem dependre de la quantitat de treballadors que hi hagués en cap moment. Per què no parlem de sostenir la monarquia o els exèrcits en funció de quants treballadors hi ha? Perquè determinades forces ho conceben com una despesa estructural que ningú qüestiona. Doncs nosaltres les pensions no les qüestionarem, no les posarem en joc, ens n'alegrem que hagi augmentat l'esperança de vida, perquè sobretot augmenta l'esperança de vida a la classe treballadora, per tant, ens n'alegrem que hi hagi molta gent que ha de cobrar pensions i estaran garantides per dignitat. Sí, jo crec que d'entrada algú li hauria de demanar responsabilitats amb la diplomàcia espanyola, perquè per ser que no volien convertir aquestes eleccions en extraordinàries, estan aconseguint que absolutament tothom parli de la situació de Catalunya, per tant, és una mica curiós que alguns segueixin defensant que no són excepcionals aquestes eleccions. Nosaltres creiem que convindria molt tenir aquest debat en relació a la Unió Europea amb molta calma, amb molt rigor, i que seria molt convenient obrir-lo, perquè jo estic d'acord que no és una qüestió jurídica, els tractats blinden el que blinden fins que es modifiquen, això en dret és així, és sempre polític. Els que apel·leu a negociacions polítiques amb l'Estat espanyol sembla que amb la Unió Europea no es pugui negociar res, perquè els tractats que es van aprovar un dia són inamovibles. Vaja, jo crec que això no s'ho creu ningú. Des de fora és difícil modificar. Jo no interrompo ningú, de veritat, en cap moment ho he fet. Per tant, nosaltres creiem que és necessari afrontar aquest debat en profunditat, perquè la màxima de no convé a ningú sortir de la Unió Europea, com a mínim l'hem de poder discutir. Perquè en aquest país segurament hi ha molta gent que s'emmiralla amb el somni d'Europa i algú va creure que Europa era un espai de llibertats i de progrés. Europa, en els moments difícils d'aquest país, no ens ha vingut a ajudar
Ningú, excepte la classe treballadora que es van enrolar a les brigades internacionals, que van ser els únics que es van atrevir a venir aquí a plantar cara al feixisme. Jo no l'he interromput en cap moment. Però, en canvi, no és això, no és un espai de llibertats i de progrés. La Unió Europea és una altra cosa i des de la seva fundació és una sèrie d'encadenament institucional, legal i d'institucions molt poc democràtiques que serveixen uns determinats interessos. I està bé que parlem d'això. I està bé que parlem i posem sobre la taula què significa el Banc Central Europeu, què significa cedir la sobirania a aquesta institució, què significa no tenir cap mena de control sobre la política monetària, per què Europa, la Unió Europea, es gesta sobre determinats postulats, però en canvi no es gesta sobre cap unió política, sobre cap unió fiscal, és a dir, només una unió monetària que serveix a alguns, però a d'altres, els que estem a la perifèria, perquè som perifèria, estat espanyol o Catalunya independent, serem perifèria, la Unió Europea no ens reserva res més que deutecràcia, que és l'obligació de pagar el deute per davant de qualsevol política de primera necessitat que puguem plantejar. Jo defenso que puguem debatre això i que alguns diguin, doncs no, nosaltres pensem que efectivament primer s'ha de pagar el deute. I ens sembla bé que no siguem sobirans i que ho sigui el Banc Central Europeu. I ens sembla bé que la senyora Merkel decideixi sobre les nostres vides. Jo qui ho defensi em sembla bé. Però nosaltres volem tenir l'oportunitat de debatre això amb profunditat i rigor perquè pensem que el país s'ho mereix. L'altre dia presentàvem al Col·legi de Periodistes un llibre del pas pel Parlament, el balanç que hem fet d'aquesta primera legislatura al Parlament, i el diputat Quim Arrufat deia que una de les coses que li havien sorprès més era el despreci profund que havia notat d'algunes parts de la bancada del Parlament. Ell parlava de despreci per la identitat, despreci per classe, fins i tot per ser de classe treballadora i per no ser experts ni professionals en aquest club de polítics. I el despreci a vegades no només el sents amb les formes i amb les interrupcions permanents, sinó també amb aquest menysteniment i ridiculització del que alguns pensem i defensem. Que ho pensem i defensem perquè ho pensen i ho defensen moltes persones a banda de nosaltres. Per tant, jo demanaria que en lloc de gastar el vostre temps en ridiculitzar aquells que creiem que s'ha de contemplar la sortida de la Unió Europea no com una catàstrofe, l'invertíssiu en respondre tres preguntes de moment. Com penseu pagar el deute? Com penseu créixer amb la dèbil estructura productiva que té aquest país? I per últim, què és el proper que privatitzareu? Doncs nosaltres creiem que la trajectòria ens avala, que som persones que no portem motxilles de corrupció ni d'enganys. Som persones, ho sabeu, que no busquem en la política la professionalització de res i que, per tant, a partir del 27S tampoc posarem cap nom dels nostres com a condició de res. Nosaltres anem a actuar en clau de país i en clau de partit. I perquè, a més, la CUP és garantia de que passin coses, de que les coses es moguin en tots els terrenys possibles que ho podem fer. Per tant, votar CUP és votar independència, però és votar independència plena de contingut, amb la garantia, a més, que com que no estem endeutats amb ningú i no devem res a cap banc, no tenim la cadira llogada, com es diu popularment, i farem realment allò que hem dit amb la nostra paraula i amb allò que ens hem compromès.